taula la nostra estimada Noemí Llaurador, la número 2 per Tarragona. Benvinguda, Noemí, i aquí la tenim. La Núria sempre va amb pressa, sempre va corrent. Però jo hi anava a pujar, també, eh? Encara que no m'havessis cridat. Molt bé, bon vespre, gent de Valls, gent de l'Alt Camp, de comarques i de pobles veïns. Gràcies per ser-hi de nou, per acompanyar-nos una vegada més. Una vegada més també en un moment que necessitem tot el vostre suport i el vostre escalf, perquè el moment doncs s'ho val. Una abraçada també des d'aquí al nostre vicepresident Junqueras, al conseller Forn, al Jordi Cuixart, al Jordi Sánchez, als consellers i al president que estan a l'exili i, evidentment, als consellers com el Raül Romeva, que per fi han abandonat la presó. Moltes gràcies per ser-hi i moltes gràcies per la vostra lluita. Doncs bé, encara que alguns no ho sàpiguen o facin veure que no ho sàpiguen, com bé ha dit la Núria, la República la vam votar i la vam guanyar al referèndum de l'1 d'octubre. I la vam proclamar el 27 d'octubre. Ara el que ens toca a partir del 21 de desembre és fer-la. I la farem. I tant si la farem. I com la farem? Doncs en primer lloc, recuperant les nostres institucions, aquestes institucions que ens han usurpat a través de l'article 155. A través d'aquests partits, que tots sabem qui són, el Partit Popular, Ciudadanos i el Partit dels Socialistes, PSC i PSOE, aquests partits ens han usurpat il·legítimament les nostres institucions i el que farem abans de res és recuperar-les i les recuperarem. Perquè el que no podem permetre és que ara la senyora Soraya Sáenz de Santa Maria, amb només el 8% de representació en el nostre Parlament, mani en el nostre Parlament i mani en la nostra Generalitat. Això és totalment il·legítim i nosaltres tenim l'obligació moral de recuperar-la. Com farem la República? Doncs a més ho farem enviant un missatge molt clar i molt contundent a la comunitat internacional. Perquè és evident que aquestes eleccions les han imposat el senyor Rajoy des de la comunitat internacional. Si no, de què aquest canvi d'un dia per l'altre, d'aquest 155 que havia de durar com a mínim 6 mesos, a que ara li han fet passar amb un mínim legal de 54 dies per convocar unes eleccions? Doncs perquè des d'Europa, des de la comunitat internacional, li han imposat un referèndum que ell mai no hauria acceptat. Aquest 21 de desembre ens tornaran a comptar. La comunitat internacional mai no havia estat tan pendent de nosaltres com ara. Ara estem tots al centre d'atenció de la comunitat internacional i de la comunitat europea. Doncs si ens volen comptar, que ens comptin. Sabran quants i quantes d'aquí, quants i quantes volem la República i volem sortir d'aquest estat opressor, repressor i antidemocràtic. I en tercer lloc, i si guanya Esquerra Republicana de Catalunya, la República la farem, com no pot ser d'altra manera, implementant mesures republicanes. Perquè aquestes eleccions també van de quin tipus de república volem. El nostre programa electoral no és neutre. Volem desplegar la renda garantida de ciutadania. Una renda garantida de ciutadania que va ser aprovat per tots els grups polítics per unanimitat al nostre Parlament. Que no és un ajut, que no és un ajut. És la dignificació de les persones per començar nous projectes de vida. I no ens volem quedar només aquí. Com deia el delegat del govern, l'Òscar Peris, no ens volem quedar només amb la renda garantida de ciutadania. Volem aconseguir un salari mínim de referència que sigui de 1.000 euros, perquè estareu d'acord amb mi que amb 700 euros al mes no es pot passar. I no ens quedarem aquí, no ens quedarem aquí, perquè portarem a terme aquesta reforma horària tan reivindicada que ens permeti conciliar la vida personal amb la vida laboral i apostarem decididament per la igualtat efectiva entre homes i dones.
Continuarem també enfortint el nostre sistema de salut i de serveis socials. Aquest 2016 la Generalitat ha invertit quasi 4 milions d'euros en revertir les llistes d'espera, en reduir-les. I aquest 2017 hem tornat a invertir la mateixa quantitat, quasi 4 milions d'euros més. Hem fet inversions en hospitals, en centres d'atenció primària. I encara no és suficient, en som conscients. Però si disposéssim d'aquests 16.000 milions d'euros que hi ha de dèficit fiscal que Catalunya té en relació amb Espanya, això ens permetria doblar, escolteu bé, ens permetria doblar el pressupost que tenim per salut i el d'ensenyament en un any. Però aquests 16.000 milions d'euros són 16.000 milions d'euros que no tenim, que paguem i que no ens reverteixen. 16.000 milions d'euros que ens permetrien també incrementar el nombre de places públiques de residències de gent gran. Fins fa escassament dos o tres anys no podíem treure ni una plaça pública més de residències per a gent gran. Enguany la Generalitat n'ha tornat a treure. Volem tornar a invertir també en els serveis d'atenció domiciliària. És el model cap a on volem anar. La gent gran, la gent amb discapacitats, necessita potser atenció al seu propi domicili, sense haver-se de desplaçar en cap altre centre. Aquests 16.000 milions d'euros que no ens tornen, també ens permetrien ajudar més a la gent dependent, perquè resulta que la llei de dependència, l'Estat espanyol es va comprometre a finançar-ne el 50%. I sabeu com està el finançament de la llei de la dependència actualment? Doncs que és la Generalitat de Catalunya qui ha de fer front al 87% dels ajuts, quan l'Estat només fa front a un 13%. És a dir, aproximadament de cada 10 euros que invertim en dependència, 9 els paga la Generalitat i només un l'Estat espanyol. Compromisos fallits, com deia la Raquel, que ja estem acostumats a que ens falli l'Estat espanyol. Defensarem, com no, el nostre model d'escola catalana. Un model d'escola catalana que ha estat durament atacat per PP social. Doncs bé, PP i Ciudadanos, quan ens ataqueu el nostre model d'escola catalana, esteu atacant també la cohesió social i la igualtat d'oportunitats. I això no us ho permetrem. Des d'aquí, si em permeteu, volem fer un reconeixement a aquesta comunitat educativa. Pares, mestres, professors, alumnes, a qui ens acusen de doctrinar a la nostra canalla. No ho saben que a l'escola no només impartim coneixements, sinó que també fem exemple dels valors i de la democràcia i d'un esperit crític. La nostra comunitat educativa no es toca. I Esquerra Republicana de Catalunya estem disposats a fer la república. Recordo que no hi va haver cap conseller ni cap consellera d'Esquerra Republicana de Catalunya que va sortir del govern i que es va tirar enrere pel referèndum. I no hi haurà cap conseller ni cap consellera d'Esquerra Republicana que es tiri enrere a l'hora de fer la república. Però ara ens centrarem en guanyar aquestes eleccions del 21 de desembre, perquè som la garantia per tirar-la endavant. Hem de fer que totes aquelles persones que es van mobilitzar l'1 d'octubre, que es van mobilitzar el 3 d'octubre amb l'aturada de país, perquè havien vist aquelles imatges de repressió policial davant la gent que anàvem a les escoles per exercir el nostre dret de vot, van decidir venir. Volem que aquesta gent que es va mobilitzar ens votin. Volem que tota aquella gent que l'1 d'octubre no tenien intenció d'anar a votar o que si haguessin anat a votar haurien votat que no, veient aquelles imatges, no només van anar a votar, sinó que a més es van quedar davant de les escoles, van defensar les escoles i van defensar les urnes. No només van defensar el dret a vot, van defensar la dignitat d'un poble. Per això us demano, i acabo, que interpel·leu, us demano a tots vosaltres, que interpel·leu a tots aquells parents, coneguts, familiars, veïns, companys de feina, a tots aquells que vau tenir al costat en la defensa de les escoles i les urnes el dia 1, els que vau tenir al costat en aquella manifestació de l'aturada de país el 3 d'octubre, que els interpel·leu
i que els hi pregunteu què voleu, que continuem amb un estat opressor que encara té vincles amb el franquisme, que defensa per damunt de tot la unitat de la nació espanyola per sobre de qualsevol altre dret, o voleu construir amb nosaltres una república lliure, social, justa i amb el benestar de les persones per damunt de tot, més que no pas pels privilegis d'alguns. Si voleu això, voteu els partits independentistes. Si voleu això, voteu Esquerra Republicana de Catalunya. Guanyem la república i fem democràcia. Visca Catalunya lliure!